Estimats cardonins i cardonines, em torno a dirigir a vosaltres per explicar-vos les novetats i unes recomanacions i un missatge davant l'afectació del coronavirus a Cardona. En primer lloc, deixeu-me enviar una forta abraçada a tots els ànims i la força del món a les persones que estan contagiades del Covid-19, als seus familiars, a les persones que estan confinades a casa, i també aquelles que han estat ingressades a l'hospital en els darrers dies. Esperem que ben aviat es puguin recuperar. Una abraçada a tots i a totes. També deixeu-me enviar una forta abraçada als familiars de les persones que ens han deixat aquests dies i que no han pogut acomiadar com s'hauria d'acomiadar o com haguéssim volgut acomiadar. Tota la força, tots els ànims i tota l'estima del món. Sabeu perfectament que estem en una situació greu, una situació molt complicada, i aquests dies doncs, encara es complicarà molt més. Així ens ho han dit les autoritats sanitàries i, per tant, ens cal extremar encara més les mesures de confinament. Per això faig una crida a tothom, altre cop, en què ens quedem a casa, que ens confinem totalment i que evitem qualsevol tipus de contacte social i que, si hem de sortir al carrer, extremem totes les mesures. Anem a comprar amb mascaretes. Siguem respectuosos amb els botiguers i amb els treballadors de les botigues i, per tant, portem els guants i portem mascaretes. També us demano que complim estrictament les mesures de confinament i en això vull fer un agraïment especial a la policia local per la feina d'aquests dies. Serem molt estrictes en el compliment d'aquestes mesures. Deixeu-me també enviar un missatge a totes aquelles persones doncs, que a partir de demà ja no hauran d'anar a treballar i, per tant, amb aquest confinament que s'ha anunciat gairebé total, doncs segurament podrem avançar i aturar aquesta escalada de contagis i també aquesta saturació que gairebé tenim del sistema sanitari. Per tant, tothom, us demano que tots, sisplau, ens quedem a casa. Ens quedem a casa i evitem sortir al carrer si no és necessari. En aquest sentit, vull tornar a reiterar que totes aquelles persones que no es troben bé, que tenen símptomes, que evidentment es quedin a casa, però sobretot que truquin al 061 i informin dels seus símptomes, del seu estat de salut, i que també els hi puguin fer un seguiment. I davant de qualsevol emergència, sobretot trucar al 112. La policia local de Cardona també està a les 24 hores del dia. Com sabeu, aquest virus afecta tota la població, però especialment a les persones més vulnerables. Per això, des de Cardona, des de l'Ajuntament, estem fent un seguiment de totes aquelles persones amb un estat de salut més crític i especialment estem centrats en la residència Sant Jaume, on tenim el col·lectiu de persones amb més risc i més vulnerables. Ho estem fent tot, abocant tots aquells esforços i tots aquells recursos que tenim, però en necessitem més i per això faig una apel·lació a les institucions, que ens enviïn més material, que ens enviïn més recursos humans i que ens enviïn més ajuda. Estem en una situació que no havíem viscut mai i necessitem l'ajuda de tothom. Per últim, a part de tornar a agrair a totes les persones que ho estan fent tot per aturar i per frenar aquest virus, fer també donar un missatge d'optimisme. Evidentment que ens en sortirem, segurament no de la manera que voldríem, perquè, per desgràcia, tenim gent que ho està passant molt malament i altres que ens han deixat. Però per ells, per totes les persones que estan lluitant per fer front a aquesta malaltia i per tota la societat en el seu conjunt i per tots nosaltres, cardonins i cardonines, fem-ho tot, fem tot el que estigui a les nostres mans per protegir-nos i per cuidar-nos. I per tant, quedem-nos a casa, sisplau. Moltes gràcies.